El pla de màrqueting és un document que, en aquest cas, el govern de Catalunya, amb el consens dels patronats de turisme de les diputacions i de l'Ajuntament de Barcelona i també el sector privat, doncs, ha elaborat per tal de definir quines són les accions promocionals del nostre país elaborada en els propers 4 anys, fins a l'any 2022. I amb la idea de poder, doncs, seguir sent una destinació capdavantera dintre de les destinacions europees, podent captar cada vegada un turisme de major qualitat que generi més despesa en el sector i que també ens permeti poder-lo generar al llarg de tot l'any i poder-lo distribuir per tot el país, perquè al final tenim un país fantàstic i magnífic per poder conèixer. Amb aquest pla de màrqueting tenim el repte de ser una de les tres destinacions líders dintre d'Europa. En aquest sentit, per poder-ho fer-ho possible, comptem amb la nostra xarxa especialitzada d'oficines repartides per arreu del món, no només en el continent europeu, sinó també en altres països, com pot ser Àsia, com pot ser Amèrica, i amb ells conjuntament, doncs, que són els millors coneixedors i ambaixadors, doncs, del nostre país terres enllà, doncs, el que intentem és que ens ajudin a poder fer possible que aquest lideratge de Catalunya, doncs, sigui possible. La clau per poder aconseguir tots els objectius que ens hem marcat en aquest pla de màrqueting és bàsicament el disseny d'un pla de màrqueting integrat en tot el sector turístic del nostre país, en el qual, doncs, totes aquelles persones, aquells agents que intervenim en poder promocionar el nostre país, doncs, treballem conjuntament, coordinadament, per ser no només més eficaços, sinó també puguem, al cap i a la fi, maximitzar els nostres esforços i aconseguir d'una manera millor els reptes. Com ho fem, això? A través de 20 iniciatives, les quals, doncs, ens identifiquen molt clarament, doncs, no només quins rols ha de tenir cada actor dintre d'aquest procés, sinó també com focalitzem aquestes accions, i a partir d'aquí, doncs, es defineixen algunes d'elles, com pot ser, doncs, l'elaboració de productes que ens garanteixin aquesta desestacionalització o aquesta major despesa, com generar un producte que es pugui dir, doncs, un gran tour per Catalunya per conèixer tot el nostre país, però també, entre altres coses, doncs, definir millor els rols que ha de tenir cada un dels agents dintre del nou Consell de Direcció de l'Agència Catalana de Turisme. L'Agència Catalana de Turisme vol ser l'entitat que ofereixi cada vegada un millor servei cap al sector, i aquest millor servei cap al sector el podem oferir tant al que seria el sector privat, a través de les més de 1.250 empreses afiliades i adherides a la nostra entitat, i que el que farem seran dues coses. La primera és simplificar-los i la manera a través de la qual poden treballar amb nosaltres, i la segona és que volem, doncs, també donar tot el nostre coneixement, el nostre talent humà, i també disposar dels nostres recursos perquè ells puguin créixer juntament amb nosaltres. I l'altra gran forma de treballar, al cap i a la fi, serà, doncs, treballar colze a colze amb els patronats de turisme de les diputacions i de l'Ajuntament de Barcelona, i també en aquest cas, doncs, agrupacions empresarials, per fer plegats, doncs, que aquest pla de màrqueting turístic del país, doncs, realment sigui un pla de màrqueting de Catalunya.